i diu no, que el teu pare li ha donat un infart. I clar, em vaig quedar com... que no saps què reaccionar ni què fer ni... No saps ni com t'afecta, no? Clar. I, doncs això, no va aguantar l'infart, li va donar a casa, es va morir. I a partir d'aquí va ser tot com... Tothom sabia de mi, tothom es posa en contacte amb mi, tothom m'escriu. I era com, ara, o sigui... això que passa a la vida, no? De la seva família, sí. part. Cada cop amb sol·licituds pel Facebook, no sé què, demanant el meu telèfon i... Que tu no vas a l'enterro ni res. Clar, jo m'ho vaig estar rumiant, però havia de ser ràpid, agafar un vol, anar cap allà i al final vaig dir, mira, tampoc sabia si presentar-me allà com seria, no? O sigui, no l'has vist a la vida i et presentes allà en aquesta situació. Total, que no vaig anar-hi, però a partir d'aquí es van posar en contacte amb mi perquè, clar, jo tinc 3 germans més. En aquell moment eren menors d'edat. Doncs jo ja vaig imaginar-me que potser, no sé, m'havia d'encarregar d'ells o jo què sé. El cap aquells dies anava a 1000 per hora. Però no, al final només volien contactar amb mi perquè sabien de la meva existència i... I vas contactar amb ells? Sí, vaig contactar amb ells, vaig descobrir que també tenia un altre germà a Lloret de Mar, que era més gran, que ho sabia, però amb ell pensava que no hi havia relació, però després vaig veure que sí, que també havia hagut relació entre ells. I això va ser el febrer, aquell estiu vaig conèixer el meu germà que viu a Lloret, que és més gran que jo. Però amb aquests amb els teus germans petits de Galícia els vas anar a conèixer? Aquell Nadal. Vale. Sí, primer vaig conèixer el gran, em vaig situar una mica, i gràcies a que vaig conèixer amb ell i ell em va dir jo puc anar a Galícia, perquè tenia una casa allà, pots venir amb mi si vols i dones el pas a conèixer. Perquè clar, jo no em veia en cor... Coneixia? Sí, no feia gaire tampoc, però jo no em veia en cor de presentar-me allà de cop, hola, soc Natàlia i he vingut ara, no? I llavors, amb aquesta empenta, per mi va ser més fàcil. I te'n vas a Galícia? I vaig anar a Galícia. Amb la meva parella, al Nadal. A passar el Nadal, Sí, passar el Nadal, que és molt emotiu. I la veritat que, va ser molt dur, però a la vegada va ser com que ho havia de fer. O sigui, jo vaig sentir que ho havia de fer. I ells van reaccionar bé? Sí. Al principi una mica com, clar, per què vens, no? Però ja ho sabien que hi aniries, no va ser sorpresa, no? Per 2 sí que van ser sorpresa. Per 2 dels meus germans sí, un d'ells sí que ho sabia. I la veritat que va anar molt bé. I segueixes tenint contacte amb ells? Sí. No tant com m'agradaria, però... Perquè van a Galícia? Sí. Aquest estiu passant, o l'anterior, també vaig anar i vaig passar allà l'estiu i la veritat que molt bé. I amb el teu germà de Lloret també segueixes tenint contacte? Sí. I la teva mare no va venir a Galícia? No. Si per ella fos, jo crec que hagués anat, però ella no. I te n'arrepenteixes d'alguna cosa? Sí. D'haver anat abans? Quan passen els anys sí que dius, potser ho podia haver fet abans, no? O sigui, tampoc perdia res. Però pels teus germans? Sí. I també jo sempre ho dic, per haver conegut el meu pare, o sigui, al final cadascú pren les decisions que prens a la vida per X motius, però jo sé que era bona persona, o sigui que potser ens haguéssim entès i tot, o sigui, però bueno. I quan es va morir, quins sentiments encontrados tenies? Clar, era complicat, perquè jo pensava que em donava igual, no?, de dir, no el conec, però no, jo recordo que estava molt remoguda. O sigui, també pel fet de que molta gent ara sí que sabrà la meva història, però molta gent propera no sap la meva història, no? Jo, per exemple, a la feina, moltes companyes meves no sabien res, i clar, aquells dies, per més que tu, no sé, et facis com la forta, no? Però sí que amb la companya estava diàriament, em deia, estàs com sèria, passa alguna cosa i tal, i jo, no, estic bé, estic tal, però... Per tant, tu creus que una criatura, si neix sense una de les dues figures, o sense la figura paterna, no hi ha problema? Vull dir... Clar, jo ho veig com normal, no? O sigui, una mare soltera, no? Una mare sola o una mare que no té parella. De fet, perquè ma mare sí que va intentar refer la vida després que va marxar el meu pare, però no va tenir sort i no ha tingut parella estable, o sigui... Però
tinc moltes amistats i molts amics que s'han juntat amb altres i la figura de pare doncs, l'ha fet una altra persona, no? Que no ha sigut el teu cas. Vull dir que tu no has tingut figura paterna. No, cap. Avis? Tampoc, havia mort quan jo era petita. I de part del teu pare, avis? No n'hi havia. Tinc una àvia, sí, la seva mare encara és viva. Però no la vas conèixer? Sí. Ara a Galícia? Però durant la teva infància no, tampoc no la vas tractar? No. I la meva àvia també va morir quan jo era petitona, o sigui que... I ara ho connecto amb la història com de la teva mare, no? Que va tindre la teva germana gran i després va tindre un fill que es va morir amb 8 anys. Amb 8 anys. D'una paràlisi cerebral. De cop? Bueno, no saben ben bé, aquí no es va acabar com d'investigar massa, diguéssim. Sí, de fet, ja no només era paràlisi cerebral, sinó tetraplegia espàstica, crec que li diuen el que és l'enfermetat en si. Però vull dir, ell va néixer bé? Va néixer bé. I d'un dia per l'altre va morir? O d'un dia per l'altre li va agafar una enfermetat? O sigui, va ser com... Ell va començar a caminar i de cop va fer com un retrocés i... I quan el teu germà va morir, la teva mare estava embarassada de l'altre germà i encara estava amb la seva parella, Sí. Amb el pare de les criatures. Sí. Sempre penso que si has sigut mare, o sigui, si tens aquest conflicte, no? O sigui, aquest problema o aquesta situació i després tornar-te a quedar embarassada deu ser un horror. Sí. O sigui, si a sobre ja estàs embarassada, em sembla doble horror, no? Sí. És com has de tirar endavant, sigui com sigui, no? Aquest embaràs, però alhora estàs... De fet, ella sempre ho diu, no? Que com que volia que fos un altre nen. No sé, aquestes coses que... Ja. Bueno. Sí. Per tindre com... De fet, es va rumiar a posar-li el mateix nom i tot, fins que al final va dir... Sí, No ho faré. Això m'ho va dir fa poc, a més, perquè no m'ho havia explicat. També hi ha més coses, no? A mi mare em passa, pobra, que un dia li vaig regalar pel dia de la mare o per Sant Jordi un llibre que explica la teva història. No me l'ha explicat mai, no me l'ha escrit. L'haurem de fer vindre. Sí. L'expliques tu per ella. Ella té més coses, realment, o sigui, això és un resum, no? Però té més coses, no? Però jo sempre l'admiro, no? Perquè tot i el que té, doncs tu la veus una dona forta, que va tirant, que va fent. I tu ara estàs embarassada? Sí. I després de tota aquesta historial que m'acabes d'explicar, què? Clar, jo, a més, ha sigut un embaràs molt buscat i, o sigui... Molt buscat i difícil d'aconseguir, sí, però que al final... Sí, i difícil, però al final aquí està, aquí. que aguanti. I, bueno, clar, penses molt. O sigui, ja ho pensava abans, no? Doncs ara... Clar, a més, perquè per mi doncs, tinc una família, no? Ben feta, tinc la meva parella, amb la que estic molt a gust, estic molt bé, i clar, com que no he viscut, no? Jo una família al complet, diguéssim. I llavors, doncs, la meva idea és que pugui, no? Tenir aquesta família al complet. Clar, al final et planteges si tot el que tu vas viure d'infància, no? La teva infància, afectarà a com tu criïs aquest bebè. Clar, la resposta és òbvia, no? Clar, ho penso molt, sí, evidentment. De fet, jo sempre ho dic, durant uns anys, per mi la figura masculina, o sigui, com que no m'agradaven, no? És a dir, era com, no sé, es tenia com diferents. Perquè hi haurà coses que voldràs canviar 100% i coses que sí que t'estarà bé que es repeteixin, no? Perquè també hi haurà moments que penses però ara tant de bo estigués sola, no? Suposo. Sí, sé que això sol passar. Segur que pensaràs alguna cosa. Sí. Però clar, també és veritat que és... això que deies, no? Jo tinc la família, aparentment, no? La meva parella, tal, no? Clar, i penso, la teva mare també ho hauria pensar, això, en els seus moments, en els seus intents. Sí. De fet, la meva mare sempre ho diu, que a mi potser no m'hagués tingut, o sigui, ella ja deia... O sigui, s'ha molt bé amb el meu pare, però deia, doncs no vull tenir més fills, no? Però bueno. Per tant, quants germans tens, ara? Clar, per tant tinc amb els que m'he criat, no? Que és 2. 2. I després tinc 3 a Galícia i un que viu a Lloret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, i el que va morir 7, i tu 8. Sí. Vols tenir 8 fills? No ho penso, no. No m'he de... De fet, amb els de Galícia, que els hi dic jo, perquè jo els uneixo tots, clar, sóc l'única noia. Bé, tu tots nois allà. Clar, i els hi fa molta gràcia, no, això de dir, tinc una germana, no? Perquè ells, a més, són molt seguits, el meu pare, els de Galícia els va tenir molt seguits, es porten molt poc.
i tots nens, clar. Espera't, que et preguntaré una cosa. Vale. És una història que has explicat molts cops o no, aquesta? La meva història? Sí. L'expliques? Sí. Sense problema. Quan eres adolescent també?